Hola, seguidors del canal. Us deixo aquestes imatges d'aquest Talbot que m'he trobat aquest dematí per Barcelona a damunt d'una grua. És una passada, espectacular. Jo no sé quin model és, crec que és, pot ser que sigui un 105, un Talbot 105, tipus Levans, dels anys 30, però la veritat és que desconec aquest model i no sabria en aquests moments on trobar una mica d'informació. Però aquí us deixo aquestes imatges perquè realment valen la pena. No hi ha molta qualitat perquè em tocava el sol, però el cotxe és una autèntica passada. Vinga, gràcies companys, fins la propera!